dia marcat una vegada més per aquesta calor, per aquest ambient de temperatures que han superat els 30 graus a bastantes bandes i a d'altres, si no han arribat, han fet en van. A més, amb aquesta sensació de bàsquia acusada, humitats elevades avui un dia més, i precipitació en pollotes, res a veure amb la situació que vàrem tenir ahir, amb aquests ruixats i tempestes d'ahir, han estat bastant localitzats, sobretot al nord de Mallorca, i poqueta cosa més, comprovant aquesta situació, i ho feim amb aquestes imatges que ens mostren, en general, bastanta de tranquil·litat. Fixeu-vos que, sobretot, el que dèiem, que a primeres i a darreres hores del dia tenim aquestes ennivolades baixes, fins i tot boirines, durant les hores centrals del dia. Sí que han crescut aquests nígols, ho veiem des de Porreres, també cap en el ponent de Mallorca ho veiem des de Sant Roca, i des de Palma, en general, una jornada marcada per aquest ambient destapat durant tot el dia, també cap en el sud de Mallorca, concretament a la Ràpita. En canvi, des d'aquest indret de Son Serra, Badia d'Alcúdia, mirant cap a les muntanyes d'Artàs, sí que creixien amb un poquet més de força, i sobretot des de Binissalem mirant cap al sector de Campanet, la Pobla, Buja, on hi arribaven a caure petits ruixadets. Des del terme municipal de Manacor, amb aquesta cala espectacular que fa ganes banyar-se, poden veure aquesta situació de tranquil·litat que teníem durant aquesta jornada de dissabte. Tranquil·litat la que tenim aquí, però una situació bastant diferent, viatjant cap al Pakistan, concretament cap a Punjab, la frontera amb l'Índia, i des de fa dies que les precipitacions són bastant abundants cap al sector de l'Himàlaia, i aquestes pluges, aquesta aigua va davallant cap en aquest indret central, ja ho dèiem, entre l'Índia i el Pakistan, i fixeu-vos realment inundacions, podríem dir, bastant significatives, més de 250 persones mortes, i fixeu-vos el que han de fer per evacuar, evitar que aquesta ciutat es vagi anellant, continuen anellant-se, i el que fan és literalment llevar aquestes barreres naturals o artificials, en aquest cas, perquè l'aigua se'n pugui evacuar. Inundacions en aquest indret, i anem cap a una altra banda més pròxima que nostra, concretament cap a Croàcia, on aquest estiu ha estat marcat per precipitacions continuades, darrere setmana, han tingut aquests ruixats importants i que acabarà d'aquesta mateixa manera amb pluges, tempestes molt importants en aquesta zona del mar Adriàtic. Aquí tranquil·litat, res a veure amb aquesta situació. Repassam ara temperatures màximes que han tingut durant aquesta jornada amb valors que, ja ho deien, s'han tornat a enfilar, fixeu-vos, cap a Sant Miquel, nord d'Eivissa, cap a Llubí també, centre-nord de Mallorca, 34 graus un dia més, han tornat a arribar, 33 a la Pobla, també, com dèiem, sobretot al sector nord d'Eivissa, amb aquests 32 graus a Sant Mateu. Per altra banda, les màximes més baixes les trobam en el cas de Cala Bona, o també, sobretot a punts de Menorca, a Sant Lluís, amb aquests 27, 28 a Maó, també 28 a Ciutadella, de totes maneres, que dèiem, amb aquestes humitats altes que deixaven una sensació de bàsquia ben acusada. Anem a veure les imatges del satèl·lit Meteosat, tranquil·litat cap a les illes, i fixeu-vos com anaven creixent aquestes tempestes, sobretot a la meitat est de la península, i en punts de Castelló amb precipitacions que han superat els 50 litres per metre quadrat. Aquests ruixats, aquestes tempestes es van desplaçant cap a la mar. De totes maneres, quan aquestes ennivolades arribin cap a l'arxipèlag, esperem que ja no deixin precipitació, com podríem deixar 4 gotes a punt del nord de Mallorca, fins i tot de Menorca. Poqueta cosa. Anem a veure, previsió per demà amb aquest mapa isobàric, aquesta baixa situada damunt les Madeira, de les Açores, volen dir, i amb aquesta línia frontal que freia punts de Portugal, punts de Galícia, però no podran endinsar-se. Tenim aquesta situació anticiclònica a tota la Mediterrània central i occidental, que fa de barrera i fa que aquesta baixa, de moment, estigui situada aquí, al Manco, fins a mitjans de la pròxima setmana. Previsió per demà de matí marcada per aquest sol en general a Eivissa i Formentera, amb nígols baixos a primeres hores, poqueta cosa, en general tranquil·litat. També presència
de qualque nivolet baix, sobretot a primeres hores, tant a Mallorca com també a punts de Menorca. Vents que bufaran en general del sud i ho faran de manera feble, temperatures que no canvien. Avui vespre tornarà a fer calor, farà mal dormir segons quines bandes, sobretot a punts de vora la mar. Per demà cap vespre, situació marcada per la tranquil·litat en general, presència de sol, tornaran a créixer nígols, però a diferència d'avui no esperam que arribin a deixar precipitació, tornarien a créixer en aquests mateixos indrets on ho han fet avui, però ja ho dèiem, en principi no esperem precipitació, fins i tot temperatures que de manera puntual podrien pujar lleugerament. Aquests vents del sud faran que l'embat no acabi d'entrar cap a la badia d'Alcúdia, per tant aquestes màximes s'enfilaran més en aquests punts del nord. Vents que bufaran en qualque cop moderat demà cap vespre en el canal de Menorca. Previsió marítima per demà marcada per aquests vents de component sud en general, sud-sud-est, arribant a força 3, sobretot durant primeres hores de cap vespre, i en general tindrem maró arreu del territori. I ben ja, abans de previsió, una situació marcada per la tranquil·litat, sobretot així com vagi avançant aquest dilluns, al dematí encara en nígols alts, a punts de Mallorca també d'Eivissa i de Formentera, temperatures que no canvien dilluns, i entre dimarts i dimecres termòmetres que tornarien a pujar encara un poc més, sobretot ho notaríem amb un ambient més bàsquia. Potser les temperatures no pujarien encara de manera molt significativa, però sí que nosaltres notarem major sensació de bàsquia amb aquesta presència de nígols alts, de nígols mitjans, podrien arribar a caure 4 gotes. Per tant, aquesta pròxima setmana, de moment, els termòmetres no van per avall, sinó que tot el contrari, tenen tendència a anar per amunt. Haurem d'esperar que arribi aquesta refrescada. Per més, vos deixem amb més fotografies. Tornem demà, que vagi bé.